tots i a totes i benvinguts a una nova sessió de Fati Podcast. Com sabeu, estem en una situació especial de confinament a casa degut a la pandèmia que s'ha estès al llarg del món. És per això que avui em toca a mi emetre este Fati Podcast. Nosaltres, des del col·legi, no volem que aquest siga un motiu per a sentir-nos lluny. El professorat tenim moltes ganes de veure-vos entrar a tots els xiquets i xiquetes per les portes, d'escoltar el soroll quan sona el timbre o les corridories per les escales i corredors. És veritat que ara no podem compartir els espais a l'aula, els jocs al pati, però gràcies a les noves tecnologies, tots i totes estem fent un gran esforç per seguir units i en contacte. I em consta que esteu fent tot l'alumnat un molt bon treball des de casa. Així que vos anime, en nom de tot el professorat, a seguir així. Bé, i com que pense que és un bon moment per a parar-nos a pensar un poquet, m'agradaria contar-vos un conte que vaig escoltar fa poc i em va agradar molt perquè parla sobre la importància de creure en un mateix. Obriu bé les orelles, tanqueu els ulls si voleu imaginar, però sobretot obriu el vostre cor. Hi havia una vegada dos xiquets que estaven pescant en un llac congelat. Havien fet un forat al gel i estaven els dos tranquil·lament seguts parlant de les seues coses. De sobte, un d'ells, en incorporar-se massa per vore l'aigua, va caure pel forat. Començà a pegar braçades com podia, intentant mantindre's en la superfície. L'amic, molt esglaiat, es posà a cridar, demanant auxili, però com que era una zona aïllada i en veure que no hi havia ningú al voltant, intentà ell, amb totes les seues forces, treure el seu amic de l'aigua, evitant així que s'ofegara. I, finalment, després de molt d'esforç, ho va aconseguir. En això que aparegueren per allí gent del poble, alertats pels crits que havien escoltat. Quan el xiquet els va contar el que havia passat i que havia sigut ell mateix que havia salvat a l'amic, ningú no s'ho podia creure. Tots pensaven que era impossible que un xiquet fora capaç de tindre eixa força i traure ell sol fora de l'aigua al seu amic. En eixos moments, un home savi que estava pels voltants i ho havia presenciat tot, es va acostar i va dir a tots els presents que ell ho havia vist i que realment havia sigut el xiquet el que havia salvat al seu amic. I a continuació preguntà: «I sabeu per què ho ha pogut aconseguir ell sol, sense cap ajuda?» Continuà dient el savi: «Ho ha aconseguit perquè en eixos moments no hi havia ningú que li diguera que no ho podria fer». Interessant, veritat? Així que, ja sabeu, confieu en vosaltres i ara més que mai, confieu, perquè tot eixirà bé. I no oblideu, quedeu-se en casa. Fins ací el Fati Podcast d'avui. Recordeu que podeu seguir-nos al Facebook, a la pàgina web del col·legi, a la plataforma iVoox i ara també a l'Spotify. Fem col·le, fem Fàtima!